El treball final de grau que presento avui és el resultat de 3 anys d'investigació. Una investigació desencadenada per una experiència personal i secundada per centenars d'estudiants de diferents itineraris i centres educatius que s'han trobat en la mateixa situació. Estudiem en el centre educatiu que estudiem, és natural que alguns cops ens trobem estancats en alguna assignatura concreta i ens veiem en la tessitura de buscar un reforç extern per seguir endavant amb els nostres estudis. En aquest moment, ens plantegem buscar un professor particular o assistir a classes de repàs, però cap de les dues opcions ens permetrà conèixer amb antelació si el professor particular serà l'adequat per a satisfer les nostres necessitats. Una altra opció és preguntar a un amic o un company de classe que tingui un coneixement superior al nostre, ja que a part del coneixement teòric, ens podrà aportar consells sobre una assignatura amb un professor d'un pla d'estudis concret. Totes aquestes opcions tenen aspectes positius i negatius. Ara bé, la plataforma que presento avui combina els avantatges i n'elimina tots els seus inconvenients. Em plau presentar Sharing Academy, un lloc de trobada entre estudiants que necessiten reforç i professors particulars adequats. El desenvolupament d'aquest treball final de grau es fonamenta en l'aplicació del pensament de disseny per a educadors, una metodologia de treball específica per a contextos educatius que pretén oferir noves maneres de dissenyar solucions, posant atenció als professionals de l'educació i a les persones del seu entorn. Per a posar en marxa aquesta metodologia, cal aplicar els seus principis de manera estructurada. La fase de descobriment consisteix a identificar un repte i elegir l'aproximació per a resoldre'l. La fase d'interpretació consisteix a assimilar el que s'ha après a la fase de descobriment. La fase d'ideació consisteix a imaginar el producte o servei a crear a partir de les oportunitats definides a la fase d'interpretació. La fase d'experimentació consisteix a crear el producte escollit a la fase d'ideació. I la fase d'evolució consisteix a modificar el producte creat a la fase d'experimentació per a millorar-lo. Per dur a terme la fase de descobriment, vaig reunir un grup de 12 voluntaris que mai havien sentit a parlar del projecte i vam realitzar una cocreació, un procés creatiu de captació d'idees, en la qual els participants esdevenen els protagonistes i proposen tot tipus d'idees i situacions personals relacionades amb el problema que es vol resoldre. La fase d'interpretació va consistir en analitzar i estudiar els resultats obtinguts a la cocreació per tal d'obtenir revelacions, temes, aprenentatges i altres idees. A partir dels resultats obtinguts a la fase d'interpretació, la fase d'ideació va consistir en generar moltes idees per a solucionar el problema. En aquesta fase vaig utilitzar els principis de la pluja d'idees, on l'objectiu és obtenir un gran número d'idees, sense importar tant la seva qualitat. Un cop reunides les idees, vaig escollir les que millor responien a les necessitats dels participants a la cocreació i vaig començar la fase d'experimentació. En aquesta fase vaig començar dissenyant l'arquitectura de la informació de la plataforma, després vaig continuar dibuixant a llapis i paper els primers esbossos, a continuació vaig crear els primers prototips de baixa fidelitat i finalment vaig programar el resultat final. Ara mateix ens trobem en la fase d'evolució, una fase en constant moviment que inclou la planificació dels propers passos, la comunicació de la idea a altres persones que estiguin interessades i puguin ajudar a que aquesta esdevingui una realitat, i a la documentació de tot el procés. Aquestes fases les he portat a terme amb l'ajuda d'Incubio, la incubadora d'empreses que m'ha guiat i assessorat durant tot el treball final de grau. Incubio va néixer a Silicon Valley el 2011 i actualment està establerta a l'edifici Almogàvers Business Factory, un entorn de treball col·laboratiu ubicat al districte 22@ de Barcelona, format per diverses entitats que aglutinen innovació dins del programa Barcelona Activa de l'Ajuntament de Barcelona. Per a gestionar les tasques de desenvolupament del treball final de grau, he utilitzat la metodologia Scrum, un marc de treball força estès entre la comunitat de desenvolupadors d'aplicacions i programari que permet adaptar-se a les necessitats de l'equip en cada moment i la necessitat d'implantació d'aquestes al projecte. Al tractar-se d'un treball d'investigació, he dedicat 3/4 parts del temps a les fases de descobriment, interpretació i ideació, mentre que he deixat només una quarta part del temps a les fases d'experimentació i evolució, fases en les que m'he dedicat a programar la plataforma a partir dels resultats obtinguts a les primeres fases. Durant la definició de la planificació, vaig ser molt realista i, tot i la meva disponibilitat irregular, he pogut seguir amb molta fidelitat la planificació inicial. Per a definir el públic objectiu del projecte, la seva viabilitat,
Les funcions que havia d'incloure el producte mínim viable i els requisits dels seus usuaris, vaig dur a terme un estudi de mercat. L'estudi de mercat pretén esbrinar les estratègies, avantatges, fortaleses, debilitats i de més característiques pròpies dels competidors, tant actuals com a futur, és a dir, aquelles empreses que a dia d'avui encara no són competència, però s'hi podrien convertir ràpidament en cas d'afegir-hi petites variacions. Segons l'Institut Nacional d'Estadística, el nombre d'estudiants matriculats a les universitats espanyoles és d'1,63 milions. Com que un de cada 5 estudiants assisteix a classes de reforç amb una despesa mitjana de 700 euros anuals, la mida de mercat és d'uns 210 milions d'euros, una xifra força important. Ara bé, segons un estudi recent, el 93% de les classes particulars a Espanya es duen a terme de manera irregular, el que significa que la mida real del mercat és de 3.000 milions d'euros, una xifra més que considerable. Després de calcular el gruix del mercat, vaig estudiar la competència existent a nivell global i vaig arribar a la conclusió que hi ha 3 tipus de competidors: els taulells d'anuncis, els mercats d'intercanvi punt a punt i les xarxes socials o comunitats. Els taulells d'anuncis són els més populars a Espanya, però tenen els problemes de potenciar les relacions esporàdiques i la dificultat de trobar el professor particular adequat. Els mercats punt a punt no són gaire coneguts a Espanya i tenen més popularitat al continent americà. Ara bé, tenen el problema de no posar els seus usuaris al mateix nivell, per la qual cosa no tothom pot esdevenir professor particular i l'oferta és més limitada. Les xarxes socials orientades a l'educació tenen força acceptació a tot arreu, però tenen el problema d'haver-se convertit en llocs on publicar-hi xafarderies més que en fomentar les relacions professionals entre els seus usuaris. Aquest treball final de grau pretén unir les fortaleses d'aquests 3 tipus de models i reduir-ne al mínim les seves debilitats. Així doncs, els avantatges d'utilitzar Sharing Academy en lloc dels seus competidors són que Sharing Academy posiciona els estudiants i experts al mateix nivell, genera relacions duradores, ofereix un servei demandat pels estudiants, potencia les relacions locals, té un elevat nombre d'estudiants d'estudis reglats, la ubiqüitat de dispositius connectats, la conjuntura econòmica que propicia buscar fonts d'ingrés alternatives i l'emergència de l'economia col·laborativa. Per a convertir tot això en una realitat, vaig valorar diverses opcions de programació. Una d'elles era programar tota la plataforma des de zero, combinant estàndards web PHP, bases de dades i HTML. Una opció més que interessant per aquest treball final de grau, però que s'hagués quedat una mica petita en el moment d'escalar la plataforma i donar cabuda a un gran nombre d'usuaris. Per això, vaig decidir utilitzar un marc de treball de codi lliure molt robust com Zend Framework, combinat amb Bootstrap i complementat amb jQuery, una llibreria de JavaScript ràpida i petita que facilita el comportament dels elements d'una pàgina web. Durant la realització d'aquest treball final de grau, he sofert alts i baixos, però la motivació i perseverança que hi he posat ha fet que la investigació que vaig començar ja fa 3 anys hagi donat els resultats esperats. Durant els 4 mesos que ha durat el semestre, he aplicat les competències obtingudes a diverses assignatures del grau, com ara llenguatges i estàndards web, arquitectura de la informació, disseny d'interfícies multimèdia, programació web, disseny de bases de dades i un llarg etcètera. Però també he hagut d'aprendre Bootstrap i Zend Framework per a poder crear el projecte que presento avui. Un projecte que no s'atura en l'actual condició de producte mínim viable, sinó que continuarà creixent a través de l'empresa Sharing Academy SL, que he fundat junt amb Incubio i Joan Lozano, amb l'objectiu de seguir millorant-lo i adaptant-lo a les necessitats dels estudiants, que són els usuaris a qui va dirigit aquest projecte. Estic molt satisfet de la feina feta i del recolzament obtingut per part de familiars, amics i companys, així com del suport que m'ha proporcionat la UOC durant el desenvolupament d'aquest treball final de grau. A continuació, es mostra la plataforma i les funcions que permet dur a terme. La pàgina principal de Sharing Academy inclou el triple selector desplegable i el registre d'usuaris, que es porta a terme a través del botó Accedeix. A través de l'opció Accedeix, es permet accedir a la plataforma fent ús de les nostres credencials d'usuaris. El triple selector desplegable serveix per escollir universitat, grau i assignatura. En cas de no seleccionar cap opció i fer clic a Troba, es porta a terme una cerca global, mentre que si se selecciona qualsevol opció dels desplegables, es porta a terme una cerca específica.
La pàgina de resultats està formada per la capçalera, els filtres i els resultats. La zona de filtres està situada a la part esquerra de la pàgina i és l'àrea que permet a l'usuari filtrar els resultats obtinguts a partir d'una sèrie de paràmetres, com ara individual, en grup, a distància, en persona o tots els anteriors. En accedir a un resultat, es mostra la informació d'aquell resultat. La pàgina de classe particular és molt similar a la pàgina de resultats i inclou una descripció o informació addicional i l'opció de contactar amb ell. En fer clic a Contacte amb el professor, s'obre una finestra emergent, la qual permet posar-se en contacte amb el professor ja sigui a través del telèfon o a través d'un formulari d'entrada de text. En fer clic a Envia, podem comprovar que el missatge s'ha enviat correctament. Per a crear una oferta de classe particular des de la pàgina principal, farem clic al botó Si vols ensenyar, fes clic aquí. El primer pas, escull l'assignatura, ens permet escollir la universitat, el grau i l'assignatura de la qual volem donar la classe particular. L'opció Posa títol a la teva oferta permet personalitzar el títol de la classe particular. L'apartat Descriu la teva oferta et permet afegir un text específic sobre aquella assignatura i informació que creguis rellevant per a l'estudiant. Fixa un preu per hora ens permet escollir el preu de la classe particular. En fer clic a Validar, es desa l'oferta i ho podem comprovar al nostre perfil privat. La pàgina de perfil privat permet canviar les dades d'usuari, com ara la imatge i altres dades personals.